Ah, ¿Tanque? no. Hòstia, jo me agafo tanque. No, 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 posa d'infanteria. On formem? Cap a la dreta, en el camí. Vale, recordeu no atabalar-me gaire, que estic intentant escoltar els guiris perquè rebem les ordres. No dic cap bestiesa, s'està gravant no una, sinó dues persones. Pau, t'espera, i avui és el primer event d'en Kakarot, que està provant avui amb nosaltres. La seva primera partida. Benvingut. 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 Benvingut per dalt. Ataca per dalt. Llestos. Vale, perfecte. Preparem per sortir. Té un moment, Xavi, Xavi, que està, bueno, estava allà de quart. Els espartans no anaven amb el pit descobert, en armadura? Sí. Ho vaig veure en un documental, fa temps. No sé si està un documental. A quina pàgina era? Ah, millor no... Ah, no entro en detall. Cuevana, la pàgina. Ah, tira a dreta, Katsuma. Katsuma, tira a dreta, Katsuma. Això és com el Romedos, no? Si caminem pel camí, anem més ràpid. Ah, és veritat. Ah, això és veritat? En el Romedos, sí. Hòstia puta. Fic moltes hores i m'ha vergonyat d'estar d'això. La meitat dels mapes. No, però en el mapa, no? O també in-game. O sigui, in-game, in-game, in-game. Dins de la batalla? Sí, sí, sí. És una tip del joc. Acabes de canviar la vida. El Napoleon i l'Empire es fa molt, però el Romer... Recordeu, pels novells que no hagin jugat encara aquest mod, amb la X canvies de cosa a cosa al Pilum a Yensible, d'acord? No comença a veure, que no hi va més lent. No li doneu ara. Tu fet-te que te quedes atrás, no des. Quin quieren banear? A tu, que xumba. Sí, i sisplau, no parleu pel xat general. Sí, important. Sota cap circumstància. Què vull? Veig a la seva cavalleria, No estan donant cap instrucció, Pau, per això no t'estic dient res. Bueno. Vull dir, no crec que hi hagi algú volant. No tinc ni idea, ningú està al volant. Hi ha silenci a la ràdio. Home, és que si no han dit cap líder, no? Un gos, Vol dir que el líder ets tu. Perquè són espartans. La superioritat marcial és superior a l'estratègic. Vale, escuts amunt, seguim movent-nos cap a l'esquerra. Recordeu, bloquejar cap a la dreta. Vale, avançarem, avançarem, avançarem. Columna. Columna és sempre línia. Esplem a la dreta. Esplem a la dreta de l'oficial. Preparem alto, alto aquí darrere meu. Tirem enrere, tirem enrere, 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 enrere. L'arquet està nadant. Rebenten els arquets. El veig. Pivotem cap a l'esquerra, pivotem cap a l'esquerra. No deixeu de mirar els arquets. Tirem enrere, tirem enrere, tirem enrere. Prepararem alto, alto a la meva dreta, alto aquí. Prepareu pelos per llançar. Formeu la meva dreta. Armes llancívoles. Més a l'esquerra, tiro més a l'esquerra. Llanceu. Escopiu pílums, escopiu pílums. Ràpid. Vinga, nois, més atents la formació. Mantenim, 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 mantenim formació. Formeu bé. Porteño, a l'esquerra. Saueri a l'esquerra. Bloqueu, enemics a la dreta, bloqueu. A l'esquerra, nois. Vale, parem a l'esquerra, vale? Carreguem, carreguem, carreguem. Cap a l'esquerra, nanos, som-hi. Mort els atarenys! He mort. Vale, som-hi, nanos, carreguem, carreguem cap aquí. La nostra cavalleria, senyores, va. Lol, lol, vaya lagazo. Hòstia, tio. Manteniu aquí la línia, nanos, manteniu aquí la línia, ho tenim bé. No entreu tancs, Saueri, Míriam, esteu molt endavant. Saueri, t'has emmerdat contra tot. Ui, perdó, Míriam. No us foteu entre ells. Vinga, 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 Saueri, Saueri, carrera. Vinga, mantenim aquí la línia. Cops cap amunt, estocada, cop amunt, estocada. Vinga, vinga, fem mal aquí, fem mal aquí. Fàstica, senyores. Mantenim aquí la línia. Vale, mort. Tercer. Va, mantenim aquí la línia, nois, cap a l'esquerra, cap a l'esquerra. Cap a l'esquerra, cap a l'esquerra. Està sol allà. Els nostres aliats. Venen aliats, eh? Poc a poc, nois, poc a poc. Aguanteu. Mireu on està la senyera, eh? Vale, poc a poc. No pulsem demasiat. Se nos ha creat un random. Amb la senyera, nois, amb la senyera. Katsuma, com ho? Aquí. Vaja, l'he matat. Vale, anirem cap a l'esquerra. Cap a l'esquerra, busqueu la senyera, busqueu la senyera. Katsuma? Katsuma, mou-te, mou-te cap a l'esquerra. Has de buscar el César. Molt bé. Aquest de la BB s'ha de començar a reportar ja. Bloqueu, bloqueu, bloqueu. Escutxem un i cap als esquers. Bloqueu dreta, eh? Bloqueu dreta, nanos. Escut amunt, que si no pilleu. Vinga. Va, cap a la banda, molt bé.
Va, coratge! He caigut, César. Són els últims que queden, aquests. Tocades, nois! Boníssima! Molt bé, molt bé, molt bé. Que tu, els arquers... Ja no queda ni un enemic i segueixen disparant, eh? S'ha de ser gos. Molt bona, César. Tenia un matat, tu, no? Molt bé. A mi també. M'ha matat un cavall aliat, tio. M'ha encertat, tio. Ahí m'ha metit un ristrazo un cavall aliat, tio, que te quedes. Continuem, Pau. He portat un pilo malacat. Jo puc ficar-me... Puc ficar-me... Bé, no estan parlant els guiris, eh? Bueno, ara mantindrem posicions per ara. Vale, perfecte. Vale. Super. Quan estàs en ple combat, ultraconcentrat, fotent hòsties, rebent i tal, i de sobte, pum, mors, mires el chat, veus un color morat i dius, me cago en la puta que el va parir. Anem a la dreta, altre cop, al camí. Otra cosa más, atentos a l'alt, porque os estáis metiendo antes con una otra línea, ¿vale? Sí, costa aquí de veure, som els que la línia que portem la creueta, la majoria. Vale. I li doneu a l'alt, veureu tots els alts. Vale, perfecte. Preparem per sortir. Sortim. Som-hi. L'algú ha tocat amb el pilum? Me té cos. Adéu. Volumen. Bueno, jo no tinc pilum, perquè dic res. Et calos. Bueno, el pots agafar. És veritat, sí. Metalops. L'únic pilum que he vist que podria haver agafat és el que m'ha anat a la cara, vermell. Hòstia, sí, t'han vacunat, tio. Han tirat un pilum contra nosaltres i m'ha anat directe a mi a la cara. Has mort directament al principi de la càrrega, no? Sí, no entra ni a contacte. Una pregunta d'honor. El cobrir cap a dalt és això que cobreixes una mica com cap a l'esquerra, no? No, tu igualmente sempre a la dreta i ja subi baja el ratón, perquè si no, no... És que és molt raro, tio, no m'estic enterant. Quan estava cobrint no sabia què estava fent. Per cobrir sempre per la dreta i ja està. Olvídate de lo demás. Vale, és que aquest escut està fet per mur d'escuts o plita. Per fer mur d'escuts o plita del Rome 2, no? Sí. I ens cobreix dels arquers, poquíssim. Està sopre de guapo. Sobretot quan els arquers que et disparen estan darrere teu. I què vas més lere, Pau? Mira que pràcticament avanço, tio. És veritat, és veritat. Pau, però per què no et pilles el putíssim King Leonidas, tio? No, ara cosa, quan si tornen a estar els arquers allà, es podia haver rodejat aquella casa, eh? O sigui, vull dir... Sí, però estem sols. Sí. I l'equip està lluny. En un moment donat, com estàvem amb la pluja de fletxes... Què? Podíem haver anat per la dreta per evitar-la. Ja, però quedem sols. Vale, situació de combat, desplegament a la meva esquerra. Cap a l'esquerra, no. Escuts amunt. Prepararem alto a la meva esquerra, alto aquí. Estàs sol, Pau? Estàs sol. I tal, primera línia, Pau? Sí, no? Aguantem, sí, acotxeu-vos els primers. Tenim mur d'escuts. Pivotem enrere. Perfecte. Alto aquí, a l'esquerra. A veure què fan els aliats. Per mi. Vale. Llestos per pivotar. Pivotarem cap a la dreta, vale? Pivotem cap a la dreta. Vale, podeu deixar els escuts i correm en columna, darrere meu. Nos entran por detrás, Pau? Seguim. Estem sota foc, muralles, Pau. Sí, escuts amunt. Escuts. Atents, a la dreta i davant. Crossfire, a l'esquerra també ets disparant, a tot arreu. Pujarem el mur i netejarem. Podeu escopir pilums, però si teniu el tret, molt clar, si no, no cal. Vinga, va, patrulla neteja d'arguers. Correu. Busqueu objectius. Els que tenim darrere els palem, Pau, o no? Sí, clar. Veniu amb mi, un parell amb mi, vinga. Vale, amb mi, reformarem. Joder, entrarem aquí dins, haureu de saltar, eh? Aquí dins, ràpid. Ens fan sandwich per darrere, ens fan una línia. Mantindrem aquí. Estem reforços, sisplau, els call-outs. Us vull a la muralla, amb mi, ràpid, a la torre. Heu de saltar. Va, Jim, potser us necessitem, eh? I que vingueu. Tirada, t'entenyo. Ens estan fotent un tap, vull dir... Va, ràpid, nois, aquí. Moveu-vos aquí, on està la torre, aquí. Hi ha gent, eh? Aquí anem, ràpid. Si teniu pilum, podeu llançar-lo saltant. Porta'm penya, ens faran sàndwich. Hem de saltar una de les dues, eh? Per on hem vingut o quedar-vos... Us vull tots a dins. Vale, tal, us hauríeu d'estar fora. És que ens venen per la... B doble. Vinga, avancem. Intentem trencar, ràpid. Els hem fet sàndwich. Som-hi. Vinga, sortiu cap a la muralla. Cuidado. He caigut.
equipo. Venga, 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 que estén guayan. He caigut. Yo también. Venga. Tercer. No, no, sí. Hem mort tot. Guerra total, aguanteu allà, els que sigueu vius. És algo fastigós, tio. Sí. I a més a les muralles es converteix en... A mi m'han empès i he caigut de la muralla, bàsicament. Ullo, i perdem aquest push, però... No sé si ni què push, ni cabrón, si el que hemos de pasar es que la sobrita mitad del equipo está muerto, tío. T'has encenerado, eh? Totalmente. A mi costa molt cobrir. Què dius? Jo no estic enterant-me de si estic cobrint bé o no. És molt raro, és molt raro, és molt raro. Jo, a mi no sé com m'han matat ara, també. També és que, vull dir... Per culpa meva, t'he tret molta vida, sense voler. Hem anat a demanar un Aquarius a la plaça del Maidan, eh? O sigui, estan disparant esquerra, dreta, centre... Sí, m'ha cerrat allà sota quart. I les arqueres estan com a missa. Jo tardava més en entrar a la torre. També és veritat, hi havia molta penya de... on devia trepar les muralles i estàvem aguantant aquell tap, potser el 30% del regiment. Sí, hauríeu d'haver entrat a la torre ràpid. O sigui, heu anat molt per on tres arquers que hi havia. Sí, allà s'ha estat un bat pol. O sigui, tu, o sigui, els tres primers està bé que aneu per entretenir-los, però no cal que hi aneu 10, saps? Perquè... No, hem anat 3, eh? Bueno, heu tardat molt a entrar a la resta. Això sí, això sí. No, no sé, llavors... Masses arquers en aquest event, tio. Sí. Definitivament masses arquers. Massa. Però estan com molt separats, no? Trofete, ah, igual de ràpids que la infanteria. Trofete, si fos per mi, jo te'ls donava els punts d'aquell píloma. Perquè jo t'he vist amb tota la intenció, jo tampoc sabia si arribaria o no, i després de veure de tu tirant-lo, he dit, millor no el tiro el meu. Què ha passat? S'ha quedat a la muralla o...? O sigui, jo també, jo he estat a punt de tirar-lo amb ell. Estàvem just a sota la muralla i teníem els arquers a sobre. I he vist amb ell tirant-lo, l'ha tirat bé, però el pílum s'ha quedat a mig camí. I he dit, buah, ni de conya el gasto. Sí, però ha estat molt en plan, saps allò que vas superflipat? Fas un salt de la parra i et quedes a mig camí? A mi... Però que és desastre. Sí, sí, bueno, almenys jo me l'he guardat i l'he pogut tirar i l'he tocat. I no m'has fet molt de mal, Rex? O sigui, és el que cal? M'has deixat. Crec que si tires el film de dalt cap a baix, si estàs al segon pis i el tires a baix, fa més mal, no? Hauria. Bueno, sí, no fa... O sigui, si tires de baix cap a dalt i toques, fas menys mal. Estàs tirant-ho com... Sí. Si hi ha física, sí. Sí, la velocitat dels projectils importa. I cap a dalt van perdent velocitat, mentre que cap a baix van guanyant. O sigui que encara que estem a baix i tinguem els arques en línia i tal, no renta tirar els pilons, però no els farem. Home, no els hi farem tant de mal, però potser sí que els hi fem mal. I no tenen escut per parar-se'ls tampoc. Al final és... Bueno, per mi és com un cal. Acabem de fotre un escut. A menys d'un... A menys d'un metre, certo? Sí. Vale, farem... canvieu Calvido i Cachumba de la bandera. Feu dos i dos. Algú més voldrà fer de bandera? Pilla't el Leonidas, Pau, please. Leonidas. A baix de tot. Segon per la cua. Mateix. Ah, vale. Mateixes posicions, Pau. Mateixes posicions, mateixes posicions. Va, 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 anem ara a patar-ho com a la primera... Tot i els arquers. És obligatori lluitar dins, un altre cop? No m'està spawnejant, eh? No t'està spawnejant. Tu Leonidas de merda. En sèrio? Ho porta algú altre, segon. Vale, formem aquí, nanos. 90 posicions, va, Jim. Segon... Vale, segon tu a 7, tercer vermell. Fica, som-hi. Estava César d'estar a 7, eh? No, no, jo quart, si no. Ara, vermell, fica, va. Som-hi, endavant. Vulguis a César, si vols. Leonidas a patada. No, posa't tu de tercer. Hòstia, vale, alto, alto aquí. No, tranqui, vale, alto un moment. I continuem, som-hi. Ja està. Vinga. Et faig 10 UAVs, llavors. Que no sé per què li fas cas al Megadic. Agafa una unitat i que es guiï la gent amb la senyera. No comenceu a canviar de... Sí, només. Si no, la línia... Està inestable, això, de collons. Hòstia, ara que hi penso no m'he fixat en la cavalleria. En l'esquin de la cavalleria. És la... molt similar al Leonidas. Hi ha 24 arquers, enemics. 24? Eh. Crec que n'hi hagi 40.
Deu per cent de l'equip enemic. La bandera també li pesa una mica al cul, eh? Sí. Com està, Pau, el tema dins? Tots els estan pujant a la muralla, els enemics, tots. Tots? Bueno, el que ha entrat ara, sí. Bueno, ja us queda una línia de baix. Cavalleria rodejant per la dreta. Hauríem d'entrar cadascú per un punt. Han pres posició dalt, aliats. Sí, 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 ja ho veig. Cavalleria està al fons, a l'horitzó. A veus? Vale, sí, sí, endavant, endavant. Vale, a la meva, aneu formant a la meva dreta. Alto aquí. Alto aquí. Quiets. Dues línies, dues línies. Cavalleria per davant, atents. Tenim anticavalleries? No. Atents, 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 atents. Vam perseguir-los. No, no rebem, no? Per darrere, per des de dins. No, no. Vale, vigila, vigila, cap a la porta, sí, cap a la porta. Mira, formem aquí mur d'escuts. Mur d'escuts, que no passi, que no passi. Aguanteu posició, vale? Aguantem aquí, no? Feu mur, feu mur, feu mur. Vinga, mur d'escuts. Cops cap amunt, estocades, cops cap amunt, estocades. Que no passi, no volem que surti cap atenenc. Cavalls, enemics. Vinga, els cavalls van venint, per davant, venen, tranquils, vale? No, no us veneu, no vull morts tontes. Ataqueu només els que estiguin desprotegits, vale? I que no us agafin del costat. Sí. Fotre llesques a l'escut no serveix de res. Vinga, nanos. Ai, ai, aguantem, aguantem. A dret ens posem. Posem-los. Vale, ara que estem trencats, paleu-los a tots. Vinga, nanos, mateu-los. Protegiu els arquers. Vale, tornem amb la senyera, nanos, tornem amb la senyera. Ui! La senyera. Els quatre que queden fora, els quatre que queden fora. Que xumba, pel aquest. Vale. Rexa, mateu-los. Ja està, mort. Vale. Bona. Tots a la porta. Reagrupem a la porta. Si podeu agafar pilo, agafeu-lo. Reagrupem a la porta. Combatent a la muralla, aquí a la dreta. Els cap a dins, cap a dalt, cap a dalt, cap a dalt. Anem a mantenir escala. Si feu per la dreta, per la dreta. Les escales els teniu al darrere, eh? Per on? Per on? Si teniu la volta a les escales, les altres... Sí, però hem de mantenir. Vinga, manteniu aquí. Pugeu, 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 feu punt. Vale, res d'empenya els companys, al tanto. Vale, anem pujant, anem pujant, anem pujant. No hi ha segon aquí, si no... Retirada, retirada. Fora les escales. Res, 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 res. Hi ha una altra escala. Fora, fora, fora. Anirem a l'altra escala, sí. Correcte. Anem cap als arquers. Hòstia, molta gent, allà. No, tirem enrere, tirem enrere, tirem enrere, tranquils. Tornem a porta, tornem a porta, tornem a porta. A porta, a porta, nois, enrere, blocant cap a porta. Tornem a porta, no ho he vist clar, no ho he vist clar, això. Som més, això ho has comès. Que no hi ha ningú, jo podem pujar. A darrere, just que ho busquem. Val, mantenim aquí, mantenim aquí, mantenim aquí. Carreguem els que venen, els que estan pel mig, som-hi. Cap a ells, interceptem-los. Estem sota foc, eh? Bastant sota foc. Dispareu pílums. A veure, si entreu allà dins, els arquers no us poden disparar. Entrem aquí dins, som-hi, cap a ells. Sí, escopim pilos, agafeu de terra si veieu també. Vinga, cap a ells, saco, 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 carregueu. No m'ho crec. Molt. Sigueu agressius. Són uns barbats, són uns barbats. Tenim la cavalleria, siguem agressius, nanos. Tenim la cavalleria amb nosaltres. Tenim la cavalleria. Això mateix, si m'agrada. Expulseu-los d'aquí. Maleïts, satanencs. Odiem la democràcia. No ho paredics. Només és l'hora. Vale, capturem, nanos, capturem C, capturem C. Estiguem a la bandera. Si no, aguantem, aguantem. La guanyant. Estem pillant la bandera, estem pillant la bandera. Tots a la bandera. No sortiu, gasset. Et, tornem, torneu. Vale, els que estiguin a prop, paleu-los. Paleu-los. Vale, mantenim aquí. Capturem. Hem capturat ja, oi? Tenim una dins, eh? Però els heu de fer fora del punt. Vinga, anem a xutar-los. Som-hi, capturem. Gran, gran. Carreguem, nanos, cap a la porta, cap als arquers. Us queden un munt d'arquers. Amb mi, amb mi, amb mi, amb la senyera, busqueu la senyera, anem pels arquers. Full charge pels arquers. Bueno, queden 14, eh? Vinga, amb les seves demòcrates que queden. Vinga, entreu a les esmoralles i peleu a tots els arquers. Vale, vale, Rex, ho he vist molt clar i no estava tan clar, tio. Boníssimo negado, que quina massacre. Micro, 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 micro. Micro. Ah, perdó, perdó, vaig, vaig. Perdó, perdó, perdó. No se senti res prior. Perdona, tio. Quina és? Estàs en el...
El teu número de la targeta de crèdit era... Seria un... No. Els tres números de baix? El típic àudio del Florentino. Bueno, l'altre està jugant a fet i amagar. Molt bona ronda, eh? No. Estan fent molt l'intent de fer esto es Esparta. Bueno, ha molat bastant, no? Hem patat aquí, Cheto. Vale, farem. Jinka segon, Gasset tercer. No, César, millor quart. No. No? Vale, Gasset segon, César, què vols? Tercer o quart? Què estaves fent anterior? Quart mateix, ara mateix quart. No et pilles l'Onides. No ho tinc, hòstia, m'has espantat. Vale. No me la pillo ja, mai més. Perdoneu, vermell tercer, César quart. Com s'acotxa aquí? Perquè abans he vist coses d'acotxar-ho. Xavi. Si us plau, veniu a formar. I deixeu de perdre el temps. Ja estàs. Va, un salt tots. Preparem. Saltem. Preparem per sortir, sortim. En marxa. Com més tardeu en formar, més tard sortim, eh? Un segon, que estic responent a un correu electrònic. Hòstia, horario coreano, eh? A més, és laboral, eh? Et paguen per estar treballant ara mateix? No. Doncs no responguis. Et paga man, eh? Un or, vaig cap a la línia. No us preocupeu, que arribarà el Talos. Guarden les armes, crec que corren més ràpid. Et pac-ma. Orzós. Però corres amb l'inscript. Intax error, som-hi! Coño, que joronya. Efgaristoso. Volumen. Un altre cop al forn, no? Metaleps. Bufor vos. Vololo. Tens la cavalleria? Sí, l'estic buscant, però deu estar... A l'esquerra, molt lluny, me la veus? Just a la nostra esquerra. Sí, la tinc. L'estava intentant pillar pel darrere. Suposo que hauran vist, no, els companys de l'esquerra? Sí. Opa, ser cavalleria, vas bastante rápido, pavó. Sí, he tirat la llança. Bueno, es cau sola. Per això em pensava que esquien les llances, per això. Segur-me a mi com a segon, estic amb ell. Pugem. Cuidado aquí, el forat aquí hi ha un forat. Cuidado, salteu. Aneu en compte. Vale. Escuts amunt. Entrem a dins. Mantindrem. Vale, fotem aquí un tap contra literalment tota la Unió Europea, que no vol que puguem treure més de 50 euros del caixer. Nació grega, resistim aquí. Hèlines, prostagma. Si teniu un pil, podeu punxar des de dalt, eh? Potser... I aquest, on ha sortit? Ah, que poden saltar per aquí. Aneu, els que tingueu Pilum, aneu-lo tirant a la dreta del tot. Flanc dret, reforçava el flanc dret, va. I esquerra també. Allò pibus, nois. Els primers. Els que teniu Pilum, tireu-lo des de la dreta, crec que el teu podeu tirar des de la dreta. Sí, des de la dreta, però no des de dintre, que aquí veig un... Si esteu davant, no trenqueu la formació per anar a tirar el Pilum, sisplau. Vale. Poc a poc. Vinga, te la menges. No tenim arques? Aquí els arques ens estaríem fent una feina de por, eh? Hòstia, Pau, és com 300 i tu ets el xaparut, eh? Gràcies per aquesta experiència. Le fi altes. Però, Pau, no es pot ser primera línia, trosta. No volia. Jo estic com a segon per quan el Pau mori inevitablement per ser xaput. A mi em trencaran l'escut, eh? Atents, situació combat, eh? Els aliats els hi faran sàndwich, vale? Farem, tirarem una lligueta enrere i saltarem cap endavant, vale? Com? Tirem enrere, no feu W. Ara salteu cap endavant. Salteu, els de primer, heu de saltar. Salteu, cabrons, que deixarà el pas sol. Me'l remento. Sí, és una merda de mapa. Aguanteu aquí, nois, aguanteu aquí, vale? He mort, eh, Gasset. Vale, aguanteu aquí, el sàndwich arribarà. Vale, hem d'aguantar els reforços.
Teniu un blau darrere, compte. Vale, els de darrere, encarregueu-vos d'ell. Vale, molt bé. Aguanteu aquí, me cago en l'hòstia. Venen els reforços, vale? El Japarut ha caigut, l'esperit resisteix. Traurem més de 50 euros del, del que si aguanteu. Aguanteu, aguanteu. Vale? Tireu una mica enrere, tireu una mica enrere, tireu una mica enrere. Tots enrere, tots enrere, tots enrere, tots enrere. Tots enrere, tots enrere, tots enrere. No, no hem pillat el bait. Vale, carreguem un altre cop. Empanyem, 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 empanyem tots. Patades als de davant, patades als de davant. Vam fer patades als guiris. Bueno, els guiris no. D'acord, no, és que els guiris són els que estan fent el tap tota l'estona. Venen enemics per darrere. Vale, estem penetrant per l'esquerra, estem penetrant per l'esquerra. Salteu. Heu de saltar. Salteu els de davant de tots, salteu. Salteu com curis, estic dins, estic dins, estic dins. Prostagma, salteu. Els de davant, salteu. Ja se t'està bé, com penetració en el tap. Els de davant heu de saltar amb, amb coratge, amb coratge, amb coratge. Jo aconsegueixo... Sí, ja ha col·lapsat, eh? Quan tenim a l'altra porta, Talos, César? Feu tap, la resta, per darrere, ja està. A dins, a dins, a dins, a dins, a dins, a dins. Madaran. Però... Wolf! Estan empenyent. Aneu a dins? Joder, deixeu d'empenyar els de dins. Deixeu que entrin els companys. Hem perdut la guàrdia. Ja mantenim aquí la puta. Wolf, ja fa el moment, por favor. Però ja els tenim pels dos cantons, eh? Honor. Hòstia, està els de Càtria, xetíssim. Bueno, jo m'estic batent en duel contra tot Atenes, eh? Tu sol, eh? Feu push. Ja és que la resta no ens deixen passar, tio. És que tenim... Es que toques els guiris, sopa dels guiris si cal. Va, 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 que estic en plena càrrega. Vinga, nois, endavant, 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 endavant. Som-hi, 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 som-hi. Puja els arquers, la resta aguanteu. Puja els arquers, la resta aguanteu a la porta, no sortiu a per ells. Aguanteu, eh? No, no, aquests aguanteu, aquests aguanteu. Si esteu aquí, Wolf, però... Bon estelàric, bon estelàric. César, quedem-nos aquí. Aguantem aquí. Vale, tornem enrere, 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 anem a jugar els companys, enrere, si teniu pílums, llanceu-los cap a ells. Pum, 89, pum, 89, som-hi, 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 tornem on estàvem abans, tornem on estàvem abans. És justíssim, eh? Tornem on estàvem abans, vale? Estava igualat, eh, 33 contra 34. Aguanteu aquí, nanos, paciència, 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 teniu pílums, les pilleu del terra, llanceu els fills de puta. Teniu algun arquer, també, que s'està recolzant des de baix. Teniu un parell d'aliats fent push pel darrere. Vale, com ho veus això? Com ho veus això, Pau? Nois, cap a dins, cap a dins. Els que esteu fora de la muralla, cap a dins. Eric, Norteño... Vinga, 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 passeu, passeu. Tu tranquil, no tens cap pressa. No tinc cap pressa, exactament. Deixeu-me mirar el tema. Potser deixa'ls que entrin i us foteu d'hòsties a dins. Vale. Quants són? 29-31. Vale, feu uns passes enrere, feu unes passes enrere. Feu unes passes enrere. Unes passes enrere. Unes passes enrere. No prenen el bait, no prenen el bait. Boníssima, boníssima. Vale, aguanteu aquí molt bé, Calvido. Aguanteu aquí molt bé, Calvido. Feu unes passes enrere, aviam si algú pilla a l'esquer. Si tu saps que estan disparant, o què? Sí, en diuen sí, Alpha Wait, mirem, no sé per què. Puc tirar pílum des de l'altra banda? Si no. Sí. La nostra bandera, l'estan capturant ells o nosaltres? Ells. Vale. Però encara queda molt de moral, eh? Vale. Espera, aguanta, aguanta, Gasset, estan fent la volta alguns aliats. Sí, vale. Aguanta, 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 nois. Tenen amics a baix, ja també. Que bona, Calvido, que bona, Calvido. Oh, és per això. No, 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 per favor, que me saques fora. Vale, ara sí, ara potser hauràs de fer puja. Vale, empenyem tots, WW, els que esteu fora, salteu des de la... Mateu els arquets. Molt bé, som-hi, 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 endavant. Ui, perdona, que som... Deu, busqueu aliats pel enemics pel darrere, per l'esquena. Aneu tenir clar, no puteu... Pugem per la porta, eh? Sou molts al darrere, tot un tio, eh? Sou molts per al darrere. Us pugen més per les escales, us pugen més per les escales. Pel darrere, pel darrere, pel darrere. No, això el TK. Vale, aguanteu aquí els de davant amb mi, vale? No tens arma... Ara, ara és molt sensible a fer un team hit. Al tanto. Va, que només en queden dos aquí. Tenim un arquer que ens va ajudant, eh? Vull dir que us pigueu. Profe, te treu l'espasa, per l'amor de Déu. No, van d'anar mort. Ai, carregueu, sisplau. No, però... Mateu-lo, però deixeu-lo. Davant, contra tots els enemics que queden, queden 3, queden 3, queden 3, vinga. Més. Apa, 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 va. Aguanta, trofete, trofete passiu, trofete passiu. Me cago en la puta, Dorus. Vale, voteu entre vosaltres. Sisplau, no aguanteu tant l'escut, ataqueu, per... Vale, ja us ara són 3, són 3, teniu les de guanyar. Molt bé, Florenci, Florenci, campió, molt bé. No me jodas. Poc a poc, sisplau.
L'envolteu, l'envolteu, busco l'esquena, busco l'esquena. Ataqueu per la borda, adéu. Va, foteu-li canya. Aquest tio està fent un... Parla d'oficials, parla d'oficials. Hòstia, no el toque. Et, enxufa-li, tio, enganxa't i fot-li, tio. Spam, et, spam. Cop-block, cop-block, cop-block. Collons. No hi insis... Me cago en su cara, hòstia. En serio, se'ls farà tots? No, no, tots. Sisplau, esteu lluitant en equip, no aguanteu l'escut, ataqueu. Sí, tio, éreu tres, eh, la mare que us passa. Això de fotre així el baix, per l'amor de Déu. No, aquí era un random, aquí era un random. No, però no és l'únic que n'ha fet. Semblava un combat de l'Assassin's Creed, on els enemics van per torns. Hòstia, nois. La fem una puta risa, eh, ara mismo. Sí. No la podia jugar, estava un toque. Bàsicament, sí. Vull dir, bueno... És que, no sé, el group fighting ho fem molt millor que això. He rebut un 5 hit i he sortit volant per la muralla. Tio, la claríssim que... No ho vegis, nen. Buf. Me cago la puta d'or. Bueno, no, se passa. Tenim posicions? Sí. Ens està emborxant. Bueno, no miro el chat, no miro el chat. Cheto és el most. Aquesta és bona, aquesta és bona. La resta... Vinga, formem el mateix joc. Quan estigui llest a la línia, tercer. No t'ho creguis. Formeu bé, nois. Vinga, columnes de dos, sisplau. Llestos, Pau. Vale, preparem per sortir, sortim. Dos, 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 columna de dos. Vale, ara no és el fort. Aquest és la vila aquella. Ups. Augusto, Pau, començaràs a anar molt ràpid ara, eh? Sí. Hòstia, sí. Hauria de fer des del principi, això. Tenim el López amb nosaltres aquí. The fuck? Bueno, si vols seguir la línia. Un moment. Anirem amb els Laconia, a veure si... Poso l'habilitat de Force March, del Rome 2. Ara hauria d'anar més ràpid. Us cansareu, però tranquils, si tinc l'habilitat de Second Wind. Quina estafa, tio. Jo no noto ninguna habilitat. El tercer cavalleria endavant. Copy? Sí, sí, la veig. Vale. No tens la cavalleria. Increïble. Aquell administrador, aquí. Mm-hmm. No ho diria. Tenen la cavalleria. Jo no escut en mà. Sí, estan... Prepararem alto, alto darrere meu. No sortiu, sisplau. Nois, alto en línia de dos. Prepararem per sortir. Carreguem, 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 carreguem. Amele, amele, amele. Amele, tirem pilums, tirem pilums. Escopim, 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 ràpid. Obriu-vos bé. Mora meva, aquell pilum. Però, esteu disparant a la lluna? No, si vols et disparem a tu, a l'esquena. Regrupem. Regrupem enrere, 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 enrere. Retirada. Bloqueu. Tenc cap a l'esquerra. Xavi, enrere. Esquerra, nois, esquerra. Nois, esquerra, estic sol. Banderes d'estat, eh? On esteu anant? Vale, aquí, alto aquí, alto a la meva dreta, recolliu pilum si podeu i escopiu altre cop. Toma. Aguantem. Vale, avancem una miqueta. Ja, amb tot el descaro. Aquí l'avanceu. Esperem que els aliats es posicionin. Aguantem, aguantem, aguantem. Bloqueu dreta. Vale, carreguem, carreguem, carreguem. A tope, trenqueu-los a la línia.
No! Ai, sisplau! Va, lluitem. Cavalleria per darrere, Pau, no ens carregarà, però serà moment sempre aquí ja. Entreu dins. Heu de ser més agressius, no podeu estar tirant enrere. Una càrrega no fa... Hola! No us pot donar-li a la S, eh? Cavalleria, comença a donar voltes per aquí. No, Pau, que... No pot ser. Oh! Vale, gent. Bueno. Mort. Nois, si es carreguem, és B doble. És que ens abandoneu a 4 o 5 que estem al davant. Sí, nanos, més agressivitat. No, no anem amb por. No anem amb por perquè si anem amb por és quan palmem tots. Els hi doneu a ells la... Correcte. Abans ho hem fet molt bé quan estàvem a la porta aquella, els hem aguantat molt bé i si cal carregar, toca carregar. Estan lluitant, eh? Però jo, heroicament, defenem... Si pots incorporar-te a l'Ocum, Mario... No, acaba de morir, ja podeu parlar. Sí, però no havies mort abans? No, t'estava defenent, tio. Me n'has fotut un altre que mor, llavors. Sí, ha estat terrible. Demano perdó, públicament. L'he vist molt clar perquè tenia el lateral del tio. Penses una pila de cara, no? Bueno, ha estat una mena, sí. Estava fent el que ha dit el Pau, que ha dit carregar. M'han fotut un pirum a la mà i m'han tret 98 de vida. Sí, i els pirums també, no sé. Jo he sigut el segon pirum que hem tirat. Ha anat a la lluna, eh? Anat... Jo l'he tirat jo, però és que si... No, jo he tirat un pirum a la lluna, eh? Pues, si no, pues no el tiris. Perquè és que... A veure, però l'he tirat on estaven anant ells. O sigui, no l'he tirat a... Però, molt amunt, vull dir, en el sentit que no anava a donar res. Bueno, jo no ho estava dient. Només he vist a vosaltres i sabia que davant hi havia enemics. És que no sé del que estic parlant jo, llavors. Potser no, però jo l'he tirat una mica... No, el que està parlant el Pau és el meu, que ha apuntat literalment al cel i s'ha anat a la plaça. Ah, vale. Estàs preparant per les Olimpiades, no? Estàs preparant per les Olimpiades Paralímpiques. Et fotran allà amb una cadira de gamer a París i la tiraràs al cel. Una cosa, si tirem pílums, el tirem i tirem cap enrere, que els d'enrere també el tenen. Cobriu-ho, sobretot, quan estem en moviment, per tirar pílums i així doneu lloc i tal. Va, ara Gasset la propera a tu. Ah, sí. Has dit Gasset? Sí. Bandera, no sé quantes, si voleu canviar. Va, et puc posar a segon, Jim, o...? No, diria que no. Vale. Estan molt pesats en el xat... Segon Pau. Tercer, Jaume, sí, no? No, tercer no, però és el que més important. Vale. Puc estirar. D'acord. Parlar, massa. Ah. Vale. Està el vermell ara, de tercer. No? Tercer, està el vermell. Vermell, vols continuar de tercer? Sí, la cavalleria vale. No s'ha fet tercer, res. Tercer vermell, quart, César. Calvidó, Senyera. Si algú vol canviar, que digui. Vale. Sí, la cavalleria està molt passiva, tio. No han fet res. O sigui, dir que tots portem llança, no? Però... Crec que es dediquen a lluitar entre cavalleries. A més, no sé com ho veieu, nanos, però molava prou més Cartago contra Roma, eh? Jo és que crec que lo... vale que potser ho han fet a propòsit el tema dels escuts perquè funcioni de certa manera i tal, però quan poses a 300 tios a jugar a un joc que porto tota la vida jugant i els canvis el tema del funcionament dels escuts, tio, prepara't per mermar. Jo encara ara no sé com collons he de cobrir. O sigui, sí que cobreixo cap a la dreta i tal, però no sé si... Jo cobreixo en la direcció que m'ataquen, tio. Però no et pots cobrir 100% les fletxes aquí. Exacte, o sigui, jo parlo de fletxes i pílums, no? Però les fletxes al final... No, les peus et donen els peus i ja està. Sí, i realment... Un arquer bo t'apunta als peus i ja et pots donar per futur. 25 arquers és igual perquè t'esperen de tot. L'Arnau està de vacances o què? Gasset, si vols et pots agafar Spartan Cavalry, que no m'ha donat cap problema. Si no, ho vas amb infanteria. Sí, vale, perfecte. O fins i tot Bannerman i tires la bandera.
Hola, momento, la merda. Vale, espera un moment, que no trobava, que agafo el tic cap. Spartan Cap, això. Vale, formem un altre cop al mateix joc. Rapidito. Vinga. Molt bé, us vull ràpids aquí, ràpids, gestos funcionals, com una mussaca feta amb microones. Vinga, Xavi. Calvido, amb la bandera dels grecs. Molt bé, gestos. 3, 2, 3, 2, 3, 2, 1, som-hi, endavant, en marxa. Molt bé, hem sortit molt ràpid aquesta ronda. Recordatori mental, no porto un pílum. I vas més lent amb la llança aquesta. Ja no. I ara corres un poc, és que... Farà, bueno, potser m'hauria de fer infanteria normal. És igual, no passa res. Una cosa, els que esteu a la línia, si seguiu el de davant, no canvieu de línia contínuament. Sisplau. Escudo a la mano. Sonen com tambors de fons. Sí, com un so ambiental. És el Sargasset. Ai... Cavalleria esquerra. Copiat. Merda, estic sentint turc. Prepareu alto, vista esquerra. Aguanteu aquí. No llenceu pílums, Vale, tornem a columna. Busqueu-me a mi, estic saltant. Molt bé. Dues línies. Un, dos, som-hi. Meitat de les escales. Estem sota foc? Sí. Vale. Bloqueu cap a la direcció on us estan disparant, si us estan disparant. Esquerra. Pugem cap aquí. Mirant cap a mi, blocant. Molt bé. Cuidado aquí, eh? Cuidado aquí, no calleu. Important. Estat esquerre de la muralla on estem ara, Gasset està completament pres per arquers i estan disparant a nosaltres i altres. Vale. Alto aquí, vista esquerra, bloquem, esperem aquí, aviam com es desenvolupa, deixeu lloc per passar els altres, tireu una miqueta cap al mur si cal. Fixeu-vos on són els arquers, aneu amb l'escut als arquers, sisplau. Vista dreta, amb mi, esquerra dreta, mur aquí, escuts amunt, davant, acotxats. Adeu. Darrere bloqueu, vale? Tireu... Mantenim. Vale, des de demà, escopiu pílums. Des de demà, escopiu pílums, no al cel. Recordeu, no estem a les Olimpiades, tot i que són grecs. Estan rodejant els aliats? Molt bé. No us protegeu. Enrere. Una miqueta enrere, però sense parar. Mira cap a ells, sisplau. Rodegen. Vale, empenyem cap a ells. Vale, cap a baix, cap a les escales, tireu cap a les escales, cap a sota i cap a les escales, baixem i cap a baix, i ens engaltem contra aquests que estan a la plaça, En tirana. Bandera mort. A la plaça, va. Aquí on estic jo, al costat d'aquesta escala, a l'esquerra, que s'ha obrit, has anat a l'infinit i més enllà. A l'esquerra, on està aquesta escala. Això va dormir. Balleria. Vale, primer mort. Segon mort. Seguim lluitant aquí sota, Oh.
difícil. Sempre aconsegueixen rodejar-nos molt, tio, els enemics. Queda algú viu? Crec que no. Dubte, podem anar amb llança? Si no estem amb formació i tots junts amb llança i tal? O l'hem de... A veure, la idea segons les regles és que tothom fa servir la llança o ningú fa servir la llança. Pots tirar-les quan haguem d'escopir pilums. I això està bé, però el que no li agrada a l'admin és que hi hagi, per exemple, dos lluitant amb espasa i algú fotent llançades. És una mica estrany, però és com funciona aquest event. És que no ho entenc, perquè estic veient tota la infanteria amb la que estem lluitant fins ara, la meitat amb llança. Després estic veient arquers amb escut. Ja, bueno, l'Andy no pot vigilar tot, però sí que està fotent kicks, la gent sí, fent... Sí, però lo dels arquers amb escut, a l'anterior ronda quedaven 4 persones. D'aquelles 4, un arquer anava amb escut, vull dir, no és que... Ah, bueno, l'havia lootejat, no? I havia clar, l'havia lootejat, però és que no pot utilitzar-lo. No diu res de lootejar. I tant! Ho van dir al primer event, van dir que estava completament prohibit lootejar. I l'únic motiu pel que no va fer van, o sigui, no va fer kick aquell event va ser perquè tant els arquers d'un costat com els de l'altre van agafar escut. I va dir, com que els dos ho han fet, no faré kick a ningú, o sigui, no faré slay a ningú. Però està prohibit. Però que he vist infanteria con arc. Doncs bueno, això és cosa de la administració. Que tiene un arco d'infanteria. És que és un no parar, tio. O sigui, tota l'estona. Jo també vull jugar amb llança, saps? Si veig a tothom amb llança i sóc el tonto de la bicicleta que no hi pot anar, doncs... I mira aquest tio d'aquí. Perquè hi ha gent amb llances de cavalleria. És que no ho entenc. Si us fas Ley Landmin, pocs... Hi ha un aquí, un de Hordeland, que va amb un pilum, una llança de cavalleria i amb les armes normals. És que... Ah, no, i no és l'únic, que són diversos els que van amb llances de cavalleria. De fet, són 4 o 5. Japó. Re, tio. Que no es veu. Era l'última ronda, no? Dues rondes no. Més. Ah! Two more round, ok. Two more round. Això és dir, nanos, he jugat. Gràcies per venir. Com? No, dic que jo m'he sortit. Ah, vale. Sí, m'he sortit. No t'acomiadis així, que pensava que... Joder, Jim, he fet el TF4! Joder, Jim, espera, vols que truquem amb algun lloc? He disfrutat del trajecte. Jo també he de marxar i merci a tots. Vale, gràcies per venir. Adéu. Què ha passat? Hola? Hola. Frederic. Ah, vale. Seguim igual? Vale, segon Paucat, sí, seguim igual. Vale, mateix lloc. Vinga, per la dreta, amb la bandera. Lipotímia, vale. Llestos. Endavant, en marxa. Sortim. M'he agafat infanteria normal, bon profit. Ok. Hauré de jugar amb l'alt, posant tot el rato. Sí, bueno, és que... Miriam, fer-te basca. Ara, és que tinc el gat aquí al mig i no el puc treure. Comprensible. No, lo que me tienes que explicar es cómo escribes mientras vas corriendo. Porque siempre te apretas mientras tienes la W apretada. Quedaría davant. Voy lluny, pero al tanto. Drupi. Jo em vols parlar en català. Em tiro una miqueta cap a l'esquerra. Crec que no vaig a fer mur màxim, tio. Sempre ens acabem pillant. Pou, és pou. També podríem aguantar la C. Prepareu el tu, el meu senyal, el tu. El tu aquí. Mantengueu posició. Cavalleria darrere. Copiat.
Tranquils, calma, cap tir olímpic. Segon porta mals. Però no sortim, sortim. Prepareu mur a la meva esquerra, línia a la meva esquerra, escopim pílums. Tots. Escopim pílums, aguantem. Enrere. Cavalleria per davant. Vale, enrere la porta. Molt bé, ben aguantat. Fé la cavalleria, Leda. Vale. Aguanteu a la meva esquerra. Tots a la porta. Vale. Aguanteu aquí. Intercanviem cops, però no sortiu, no sortiu. Pum. Vale, amb mi. Cap endavant. Cop dels pits. Vale, ah, per aquests d'aquí al centre. Els que van a la bandera. Segons, he mort. Vale, cap a la bandera. Ens anem movent cap a la bandera. Va, ràpid. Vale, ens envolten per la darrera, Pau. Per darrere. Tenim la bandera, nois. Hem de mantenir la bandera. Lluitem. Carreguem contra els que venen. Porteu-vos en 4, cadascú. On era mort? Queda algú? Jo, merda, mor instantàniament en el moment que dic jo, que cago en la puta. Qui és l'altre? Kakarot? Allà. Aguanta. Fem tu i jo. Fi. Això és un meme total. Sisplau, Gasset, o... Digues, perdó. Ai, perdona, Pau. Ah, no, cap problema. Sisplau, demaneu als administradors que deixin clares les normes i si fa falta hi haurà vídeo de la Míriam, que es veurà que ens estan literalment destrossant amb llança, amb espasa, amb llança de cavalleria, amb arc i tot això a la infanteria. Si es veu que deixin clar quines normes poden, o sigui, quines armes es poden fer servir i quines no, i si us diuen que no poden controlar, doncs demaneu que pugui tot anar amb llança i ja està, que no passa res. Que és una putada haver de... Mare de Déu, aquest arquer... Vermat. No hi ha molt de control d'administrador. Mira que tant em foten slay, però... Però per això ho dic. Si no poden, demaneu que tothom pugui anar amb llança i ja està. O sigui... Si és que al final la gent hi va igual. Està molt igualat, eh? He de dir que el mapa, a mi aquest mapa personalment no m'ha acabat d'agradar. No, vull dir... A mi tampoc. És que tots els mapes d'aquest event, o sigui, aquest event està molt guapo, però està molt esbiaçat pels arquers, hi ha molts arquers. I amb que els arquers et capturin dos costats de la muralla, hi ha llepes. Ja està. Si estàs al centre, llepes. I que les escales no estan ben enganxades i... Bueno, sí, ja has de saltar, a vegades, amb murs invisibles... Sí, per exemple, aquí a les portes, a les torres, perdó, el que connecta una torre amb la muralla no pot ser que per poder entrar hagis de saltar, obligant a la persona que entre a morir, perquè si tens a 3 o 4 tios esperant allí, en el moment que saltis moriràs. Última ronda, la següent. Ok. Que les escales tindrien que ser més amples. Només hem vist C i B, no? Si hi ha ninguna gent. Pot ser que estigui fet per a que només surti això. Estaria bo perquè sortís al poble, per variar una mica, de veritat. Sí? Només queda... O sigui, a mi aquest mapa el veig per... El veig com per un skirmish, inclús. O per un clan war de 20 contra 20. Però contra... Per fer un... Una partida així, jo no el veig, de veritat.
Ara que m'hi fixo, els atenencs ni els espartans porten l'animatòrax. L'única gent, l'única gent que estic veient morir és o perquè cau de la torre, o sigui, de la muralla, o perquè li foto una fletxa a l'arquer. És que no ho estic entenent. Vinga, va, Última. A tope. Esparta, Brittles, cartes... Casset? Casset? Sí, sí, estic aquí. Ara. Metecos. Metecos. Papadopoulos. No, has de... No. Petaxi tots. Vale, tireu a l'esquerra, aquesta vegada canviem de flanc. Epa, estic saltant amb el pilo amunt. Ha set tradició, sisplau. Esquerra, venga, esquerra. És a la vila. Hi ha algú parat a la dreta, esquerra, norteño. I eres mi pilo. Ven i toma-la. Vale, ja estàs? En marxa. Sortim. No m'ha de dir per quitar-se'l. Vale, he tingut un petit moment de pànic en el que pensava que havia llençat l'espasa. Desenfundes la massa, per cert. Comences a remuntar. Que per cert, amb aquestes armadures era bastant fàcil fer. Lo de la fotre és un... en plan uns abdominals fake. Això... No, fixa'm els teus, els meus són de veritat, He fet els que s'ho podien pagar com a decoració i per intimidar. Òbviament, a sota el que hi havia era una panxa. Hòstia, panxa gay, perdó, panxa d'estrella d'am. Garum. Jo em fotria com una armadura amb panxa, en el propòsit. Dia de Mediterrània. Giros. Suflaquis, no? Suflaquis, Giros. Giros. Nois, anem a... No hi ha putes muralles, no hi ha una bandera envoltada per arquers. Que és un poble. Si veu la cavalleria, aviseu-me, sisplau. Pues estan a dins del... Ah, sí, l'estic veient. Però m'acaba... Però n'hi ha a l'esquerra. Estan a la nostra esquerra. Sí, no entenc... No, no. Què? Jo no tinc mentida, gràcia. El tanto tercer, Famosa cavalleria trenca. Prepareu línia a la meva dreta, línia a la meva dreta. Digues. Els arquers pugen a l'esquerra. No, no, perdó, és que hi havia alguns que s'estaven anant amb la línia de dalt. Vale, enrere, tireu enrere, esqui. No tireu pílums, no tirem pílums, no s'ha donat l'ordre. Tirem cap aquí, pel carreró. Cap al carreró, no pugeu. Esquerra. Vale, línia a la meva esquerra. Aguanteu aquí. Falta molta gent, sisplau. Vale, molt bé. Estic esperant que vinguin els últims. No et fiquis a la meva dreta, Rex. Perdó. Perfecte, super. Cavalleria davant, Gasset. Aguanteu. No tireu pílums. Vale, a l'esquerra. Molt bé. Aguantem aquí. Paciència. Xavi, Cacarot, si us plau, a l'esquerra. Escopim pílums. Oh! Teniu un per darrere, compte. Carreguem, endavant. Vinga, endavant. B doble. Va. Molt bé. A tope. Agressivitat. Llenya. Gas.
Segon mort. Vinga, va, va, seguim, seguim. B doble, B doble, B doble. Vale, us ve la cap. Són pitbulls. Manteniu la càrrega, eh? Us ve la cap. Entra caballeria al tanto. No es donguin, que no es donguin. Vale, junteu-vos als resistents. Junteu-vos amb els companys, retireu-vos si s'heu de retirar, però junteu-vos amb els companys. Lluita, que xumba, sisplau. Molt bé, merci per venir, nois. Avanço que tenim l'entrenament setmanal, com sempre, el diumenge seguit de l'event de l'Abre medieval, conegut, el que a tots ens agrada. Farem a l'entrenament exercicis d'una persona contra vàries, d'acord? Per practicar. Okay. Molt probablement, això s'ha de confirmar perquè, com sabeu, doncs no ho podem triar nosaltres de la nostra voluntat, però intentarem fer el partit oficial pel dissabte vinent, però encara no està confirmat, d'acord? Però us avanço que probablement sigui el dissabte vinent, espero que us vagi bé. I tractarem també de fer un amistós abans del dissabte, vale? Que tothom podrà votar millor i jugarà molt més fàcil. Dit això, moltes gràcies per venir, si voleu quedar per fer una ronda de cavalleria. I això, que fires, i gràcies a tots per venir. Gràcies. Gràcies. Has vist el xat, que sé, de la cavalleria? No, estava... Van dos squads que juguen cada un del seu rotllo, i l'únic que pot l'admin és dins un xat que xat que diu, sisplau, intenteu mantenir la formació de cavalleria més junta. O sigui, no ho separeu. Ja, ara li farem tot a l'admin. Cacarot, no sé si t'haurà explicat el Jaume com funcionem, però al canal d'anuncis tens totes les activitats setmanals que fem. Si puges una miqueta, ho pengem cada dilluns. I tornem a tenir partida el diumenge a les 7. Ets benvingudíssim, si vols venir. I el llistat de mots, que està damunt d'anuncis, allà tens tots els mots a descarregar. I feu reunió d'oficials, voldria parlar amb vosaltres. Un moment, que acabo d'aquí. Quan pugueu, eh? Sí, sí. Bueno, nois, sempre marxar. Que vagi bé. Adéu. Jo també. Adéu. Adéu. Bona nit. Bona nit. Va, ens veiem. Adéu. 5 a 7? I aquest com ha pujat aquí dalt? Marxar-te. L'altre encara segueix entre els dos bustos, no? Clar que sí, amaga bé. Ahí apilo un recomiendo esta última cosa. Lo mismo que era viado. Sin problema. Qué tóxicos son los de Blandia, tío. Bueno, yo es que ya no lo leo. No, però o sigui, els han dit que parlin un mínim pel xat, tenen els cors a Gigi tots, però en spam, en plan de Gigi, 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 Gigi. Sí, m'acabo d'adonar que ja...